MSJSUCRISTUSALBA. Ella parirà un fill i li posaràs el nom de Jesús perquè salvarà el seu poble dels seus pecats. Mateu 1, 21. Per què Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill unigènit? Perquè qui creu en ell no es perdi, sinó que tingui vida eterna. Joan 3, 16. Jesús li digué, jo sóc el camí, la veritat i la vida, ningú no ve al Pare sinó per mi. Joan 14, 6. Tampoc hi ha salvació en cap altre, perquè no hi ha cap altre nom sota el cel donat als homes pel qual hem de ser salvats. ACTS 4, 12. Perquè abans de tot us vaig donar el que també vaig rebre. Com que Crist va morir pels nostres pecats segons les Escriptures, i que va ser enterrat i que va ressuscitar el tercer dia segons les Escriptures, UNCURNTIS 15, 3 menys 4. En qui tenim la redempció per la seva sang, el perdó dels pecats, segons les riqueses de la seva gràcia, EFESIS 1, 7. A4BRITATS que hem d'entendre TOTALMNT, Déu t'estima molt. Vol que TNU vida eterna al cel amb LL. Per què Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill unigènit? Perquè qui creu en ell no es perdi, sinó que tingui vida eterna. Joan 3, 16. Vol que TNU una vida a BUNDANT i amb l'SIGNIFICAT. El lladre no ve, sinó per robar, matar i destruir. Jo he vingut perquè tinguin vida i la tinguin més abundantment. Joan 10, 10. Uns això, moltes PRSONS no XPRIMNT en una vida amb SIGNIFICAT i no STMSGURSDS i TNN vida eterna per què? 2. L'home és PSADUR per NTURLSA. Per això està SPART de Déu. Tots han pecat, perquè tots han pecat i estan destituïts de la glòria de Déu, ROMNS 3, 23. Perquè l'amor als diners és l'arrel de tots els mals. UNTIMOTU 6, 10. L'SLARI del pecat és L amor. Perquè el sou del pecat és la mort. ROMANS 6, 23. La Bíblia SPSIFICA dos tipus de mort, mort física. I com està destinat als homes morir una vegada, però després d'això el judici, HBRUS 9, 27. Mort SPIRITUAL o separació eterna de Déu a l'infern. Però els temibles, els incrèduls, els abominables, els assassins, els fornicadors, els bruixots, els idòlatres i tots els mentiders tindran la seva part al llac que crema amb foc i sofre, que és la segona mort. Revelació 21, 8. Si l'home està SPART de Déu a CAUSA del seu pecat, quina solució és d'aquest PROBLM? SOBNTPNSM que les SOLUCIUNS són la religió, els bons TRBALLS i els bons MODLS. Però només hi ha una solució de Déu. 3. JSUCRIST és l'únic camí al cel. Aquesta és la declaració de Déu. Jesús li digué, jo sóc el camí, la veritat i la vida, ningú no ve al Pare sinó per mi. Joan 14, 6. Va pagar tot el càstig pel nostre PSATS. Perquè Crist també ha patit una vegada pels pecats, el just pels injustos, per portar-nos a Déu, sent mort en la carn, però vivificat per l'esperit. 1 Pere 3, 18.
En qui tenim la redempció per la seva sang, el perdó dels pecats, segons les riqueses de la seva gràcia, EFSIS 1:7. TLAPRUMSADL a vida eterna. Qui creu en el fill té vida eterna. I qui no creu en el fill no viurà la vida, però la ira de Déu roman sobre ell. Joan 3:36. Perquè el sou del pecat és la mort, però el do de Déu és la vida eterna per Jesucrist, nostre Senyor. Romans 6:23. MCSSITMCRURNJSUCRISTPERCSLVUS. L, la nostra salvació, és de JUAL, la gràcia de Déu mitjançant L, a fe en JSUCRIST. Perquè per gràcia sou salvats mitjançant la fe. I això no de vosaltres mateixos, és el do de Déu, no de les obres, perquè ningú es glorifiqui. EFSIS 2:8-9. Perquè qui invoqui el nom del Senyor serà salvat. Romans 10:13. Passió del PCATUR. PRG, això amb fe, Senyor Jesús, moltes gràcies per estimar-lo. CUNFSS, o que sóc PCADUR i DMAN, el DUSTR, perdó. Gràcies per L, a vostra mort, a L, a creu. NTRRAMNT i resurrecció per pagar tots els meus PCATS. CUNF, jo en tu com el meu Senyor i Salvador. A CCPTU, el teu regal de vida eterna, i NTRGUL, la meva vida a tu. Ajudeu-me a OBIR tots els VUSTRSCUMNDAMNTSISCGRADABLL a vostra vista. AMN. CUNFIATNJSUCRISTKPSSAT el següent, ara, TNU, vida eterna amb Déu. I aquesta és la voluntat del qui m'ha enviat, que tothom qui veu el fill i creu en ell, tingui vida eterna. I jo el ressuscitaré en l'últim dia. Joan 6:40. Tots els teus PCATs han estat PAGAT i PRDUNAT, PASSAT, present, futur. Però aquest home, després d'haver ofert un sacrifici pels pecats per sempre, es va asseure a la dreta de Déu, HBRUS10:12. Una nova creació a L, a vista de Déu. És el comens de L, a T, D, a nova vida. Per tant, si algú està en Crist, és una criatura nova, les coses velles han passat, vet aquí, totes les coses són noves. 2 CORINTS 5:17. Va ser fill de Déu. Però a tots els que el van rebre, els va donar el poder de ser fills de Déu, fins i tot els qui creuen en el seu nom, Joan 1:12. Les bones obres no són una manera de salvar-nos, SINO1PROBAOFRUITDL, la nostra salvació. Perquè som la seva obra, creats en Crist Jesús per a les bones obres. Que Déu ha establert abans perquè caminem en elles. EFSIS 2:10. Que Déu et bé, NEXI.